Hola, Cubixeros, què tal, com esteu? Doncs en el vídeo d'avui, com ja haureu vist en el títol i en la miniatura, doncs sí, us porto la segona part del vídeo de una ruleta escull el cub que he de resoldre. Bé, abans de començar, vull que us subscriviu, doneu-li like a aquest vídeo i doncs, bueno, ara sí, comencem. Per començar, us diré els cubs que he posat. He posat el Megaminx 2x2, el Pyraminx, el Fisher Cube, el 3x3, el 2x2, l'S-Cube i el 3x3x1. He fet, com veieu aquí, 2x2 amb una... posa 3 punts suspensius, però és 2x2 amb una mà. I doncs, bueno, hauré de resoldre 2x2 doncs, amb una mà. Bueno, doncs, a veure, comencem. A veure quin cub ens toca. A veure... Potser podem començar fent el recte i sembla que primer haurem de resoldre el 2x2 amb una mà. Doncs, bueno, anem a fer-lo. El desfem. Això de fer el 2x2 amb una mà ho he fet 3 vegades. Bé, és una mica complicat a l'hora de fer els algoritmes, però per fer cares i tal, està bé. Bé, per començar fem la primera cara. Deixaré aquesta mà aquí. A veure... Així, a baix, esquerra i amunt. Aquí. La portem aquí. Així i així. Així. Anem a l'altra banda. Estic tardant bastant per fer la primera cara, però bueno, ja m'esperava una mica que tardés, perquè bueno, quan he posat aquest repte, és que no volia posar cubs que tardés molt a fer-los, perquè si no el vídeo podria fer com 3 tirades en total, i doncs es quedaria una mica avorrit el vídeo. I doncs he intentat posar cubs que els resolc fàcil. He fet aquest moviment? No ho sé, espero que sí. Sembla que... A veure si enfoca, és que s'ha desenfocat. A veure, en un moment. Així. Així. És que vaig com posant la mà dreta instintivament. I ara l'últim algoritme. I ja el tenim fet. Resol el 2x2 amb una mà i doncs, bueno, anem a passar a la següent tirada. Anem a tirar, a veure què ens toca ara. He tardat bastant a fer el 2x2 amb una mà. A veure, sembla que ens toca el Fisher Cube. Sí, el Fisher Cube. Doncs anem a fer el Fisher Cube. És aquest. Aquest, bueno, tardo al voltant d'1 minut i alguna cosa, més o menys. No tardo molt, però bueno, desfem així una mica i doncs, bueno, anem a fer-lo. Aquí, ajuntem el seu centre, posem bé. Aquest és un cub que es resol igual del 3x3, perquè és simplement una modificació, i si saps fer el 3x3, aquest cub l'has de saber fer segur, és molt fàcil. És molt fàcil, perquè, com ja us he dit, és igual que un 3x3. Així. I així, vale. Ja tenim la creu feta.
I ara anem a fer la cara blanca, posant les seves cantonades, així. Ara anem a fer els centres. A veure, la vermella. Així, perfecte. La blava. Així. I ara, per últim, la verda. En aquest cub se't pot quedar una paritat que se'ns ha quedat. Com veieu, no es pot fer la creu tantes vegades com fem el moviment per fer la creu. I si fem així, em sembla que ja ho arreglem, sí. Fem així, fem la creu, un altre moviment. Tenim un centre, Aquest cub us he de dir que m'agrada molt perquè gira molt bé, és molt suau i m'agrada molt resoldre. I ara per últim hem de fer els centres, tenim la vermella bé i ara només el que hem de fer és orientar, és esquerra amunt dreta. El moviment de centre, d'orientar. Ens han tocat cubs que estic tardant una mica. No molt, però el vídeo potser ara serà l'última tirada ja. Veieu, ja està el Fisher Cube fet. I doncs anem a fer ja l'última tirada, suposo. No sé, depèn de quin cub em toqui. El tirem a veure què ens toca. Tocarà el 3x3, que en el vídeo anterior no ens va tocar, per això els he tornat a posar, el 3x3 i el 2x2. I doncs, bueno, el tenim aquí. Anem a desfer-lo. Anem a fer-lo. Tenim aquí una. Posem bé. Tenim ja feta la creu. Com ja us vaig dir, sí, em sembla que us vaig dir, que he après una mica a fer F2L, que és el mètode així com avançat del 3x3. Bé, encara l'he d'acabar d'aprendre, perquè és una mica complicat. M'estic aprenent el reduït, que no té tants moviments i situacions. Així. Tenim ja posat això. Doncs aquest serà l'últim cub del vídeo. Bueno, aquest vídeo l'he fet perquè vaig veure que us va agradar molt l'altre. Vau posar comentaris i va estar bastant recolzat. Ara orientem això. I doncs, bueno, he fet aquest, la segona part, per això. I doncs, bueno, aquest ja està fet. Ha estat ja l'últim. I doncs, perquè si no el vídeo quedarà bastant llarg. I doncs, bueno, fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Si és així, deixeu un like, subscriu-vos, per aquí us deixo el meu canal i per aquí l'últim vídeo penjat. I doncs, bueno, adeu!